A l'edat mitjana, especialment a la baixa edat mitjana, Catalunya va tenir un paper molt important a la Mediterrània. De fet, Catalunya durant més de 2 segles va ser una de les principals potències navals marítimes que senyorejaven les seves naus i les seves senyeres per tota la mar Mediterrània. Des de l'antigor, a l'edat mitjana, aquest Mare Nostrum, o el Nostrum Mare, digueu-li com vulgueu, per on naveguem des de fa tants segles, físicament i també metafòricament, ha desvetllat l'atenció de poetes, narradors, filòsofs i escriptors de totes les tendències. Especialment a l'època de Pere II el Gran, doncs la preponderància i la importància que va tenir Catalunya a la Mediterrània va ser molt important. De fet, hi ha tota una sèrie de dates cronològicament, que ara us diré, que marquen fites importants dins d'aquesta part de la història medieval de Catalunya. Per una banda, la conquesta de Mallorca, del 1229 al 1230, el Tractat de Corbeil, on es fixa la frontera nord de Catalunya a l'any 1258, la conquesta del Regne de Múrcia a l'any 1265-66, amb la qual el Jaume I va anar amb ajuda del rei Alfons X de Castella, la creació del Regne de Mallorca a l'any 1276, els tractats de Perpinyà, on Jaume II de Mallorca es declara vassall de Pere el Gran, la guerra de Sicília, que ja us he comentat abans, i les vespes sicilianes, que van ser la revolta que va provocar la conquesta de Sicília per Pere el Gran. Després la croada que es va organitzar per part del papa i de l'Anjou, el rei francès, en contra del rei Pere, la croada contra la corona d'Aragó, i les batalles navals, per una banda, de les Formigues, amb la flota catalana manada per Roger de Llúria, que va derrotar la francesa, i terrestre de la retirada dels francesos al coll de Panissars, la conquesta de Menorca, la conquesta del Regne de Múrcia, la creació, com ja he comentat abans, dels ducats d'Atenes i de Neopàtria, que s'incorporen també a la corona d'Aragó, i la batalla de Llucmajor, l'any 1349, on ja el Regne de Mallorca és annexionat a la corona d'Aragó. Per tant, tota una sèrie de dates que ens porten a entendre, sense cap mena de dubte, que Catalunya té un paper molt important a la Mediterrània. Aquestes dues dates, 1187 i 1388, les he triat perquè emmarquen un període important de l'època medieval. A l'any 1187, Saladí entra a Jerusalem, la conquereix i expulsa els cristians de Terra Santa. Saladí era un kurd sunita, i a l'any 1388 que els catalans són expulsats d'Atenes. La població de l'època, els habitants de la Mediterrània Nord, se'ns coneixia com els llatins o els francs, i la llengua medieval d'ús era el francès o la llengua d'oc. Els altres eren musulmans, i no confondre musulmans amb àrabs. També hi havia els grecs, els bizantins, els ortodoxes i els cristians d'Orient, és a dir, els coptes d'Egipte, i altres com els maronites, que estaven situats a Síria i al Líban. I quins eren els mecanismes de mobilitat? Perquè al final tota aquesta preponderància de Catalunya per la Mediterrània comporta no només moviment de tropes i moviment militar, sinó evidentment comporta comerç, comporta negoci i també comporta transferències d'art, de coneixements d'art, de cultura d'una banda a l'altra. Per una banda tenim les peregrinacions a Terra Santa, l'expansió comercial i militar, Venècia, Pisa i la corona catalana aragonesa, amb els seus consolats del mar, dels quals us en parlaré més endavant, i Terra Santa, que era el camí que Orient havia de travessar per arribar a l'est de la Mediterrània i comerciar. De fet, si us fixeu en aquest mapa, per anar a comerciar a Terra Santa, si no es volia anar per mar, que sempre era perillós i complicat pels pirates i per les tempestes i demés, doncs el viatge es feia per terra, passant pel nord d'Itàlia, tirant cap al Bòsfor i des d'aquí entrant, segons el mapa que veieu, per allà a la dreta, cap a la zona de Jerusalem i d'Acre i tota la zona d'Orient. La diplomàcia i les aliances dinàstiques, especialment de princeses d'Orient, bizantines, que proporcionaven casoris amb grans intercanvis de regals. I, per tant, tenim un moment en què la gent viatja i la gent torna, la gent va i ve, peregrins, artistes, i amb ells viatgen també els objectes, els murals, les obres d'art, etc. I ara vull aprofitar per deixar-vos clars alguns termes que hauríem de tenir en compte i que possiblement utilitzi amb aquest que estic fent, amb aquest vídeo. Per una banda, la paraula aculturació. Què és l'aculturació? Doncs és un procés que es produeix
quan grups de diferents cultures entren en contacte i canvien els seus comportaments. El procés de culturació es produeix de manera constant i fins i tot en els nostres temps també es produeix. La introjecció. La introjecció és el procés pel que es fan pròpies les formes de l'entorn, apropiació de la cultura aliena per dominar-la. Què són les imatges iquerotipes? Les imatges iquerotipes són la impressió en un lli d'una forma humana, com per exemple la famosa imatge de la cara de Crist que està impresa amb un llençol. No? L'anacronisme, que representa, és la representació d'una imatge del passat. I després una altra paraula important que hem de tenir en compte, que és l'anàstasi. L'anàstasi és la mateixa manera de denominar el Sant Sepulcre de Jerusalem. El cimaci. El cimaci és una motllura corba, com veieu a la fotografia, en forma de S, és a dir, dos semicercles, en funció tant estètica com estructural. El cimaci constituïa l'element més característic de l'ordre utilitzat en l'arquitectura romànica, ja que normalment els capitells no es basaven en l'ordre clàssic. En lloc del prim àbac utilitzat en l'ordre clàssic es posava un gruix cimaci tallat que feia les vegades d'àbac i de cimaci al mateix temps i que servia per descarregar sobre el capitell les tensions provocades pels arcs de les esglésies i dels diferents monuments. El nàrtex. El nàrtex, també conegut com Galilea d'una església, és l'atri d'entrada situat a l'extrem occidental de la nau o a l'extrem oposat respecte de l'altar principal. Tradicionalment el nàrtex era una part de l'edifici però no es considerava part del temple. Era una àrea interior separada de la nau per una pantalla o barana o bé una estructura externa com un porxo. La funció del nàrtex era allotjar les persones no admissibles per al culte, especialment catacúmens i penitents, per tal de que poguessin sentir i seguir el servei religiós sense entrar al temple. També es feia servir per posar malalts de malalties contagioses, perquè poguessin seguir les celebracions eucarístiques sense estar dintre del temple i encomanar la resta de religiosos, i també es feia servir perquè el mossèn, el capellà, tingués, si tenia que tenir alguna xerrada, alguna reunió amb alguna dona, doncs per evitar suspicàcies, això es feia amb aquest porxo. Bueno, i ara, si voleu practicar una mica les paraules estranyes, doncs l'audegetia dexiotatousa, que és aquesta paraula així que ens sona una mica estranya i que costa de pronunciar. De fet, són similars a imatges que trobem a Xipre, és el katopafos, que és, en grec és la posició de la mà de la Verge, com podeu veure amb aquestes dues imatges, i l'audegetria, literalment, el que vol dir és ella que mostra el camí. És una representació iconogràfica que és la Mare de Déu, que sosté el nen Jesús al seu costat, mentre apunta a ell com la font de la salvació a la humanitat. A l'Església Occidental, aquest tipus d'icona de vegades es diu Nostra Senyora del Camí, i de fet tenim moltes esglésies, molts exemples de l'advocació de Nostra Senyora del Camí a Catalunya i tornant al Camí de Sant Jaume també. El frontal de Santa Maria d'Orellà, que està al Rosselló, que es calcula que és l'any 1195, està fet amb una tècnica que s'anomena pastilla, que s'empra sobretot al Mediterrani occidental i que consisteix en donar-li a la pintura un relleu en guix i damunt unes plaques d'estany o de plata, si és que hi havia pressupost per fer-ho. És una imitació d'una tècnica d'Orient aplicada a les icones, per tant és una tècnica que s'aprèn amb aquest intercanvi de cultures i de tècniques que es produeix a la Mediterrània. Aquí teniu la imatge d'aquest frontal de Santa Maria que està parcialment fet malbé i que està fet amb aquesta tècnica. El frontal d'altar d'Alòs, a Isir, a la comarca de l'Alt Àneu, del primer quart del segle XII, que es guarda i es conserva al Manac. Aquest frontal d'altar és un frontal d'estil romànic, exposat actualment, com us he dit, al Manac. L'obra data del primer quart del segle XIII i procedeix de Sant Llícer d'Alòs. El frontal presenta la Verge Maria al mig, envoltada d'una mandorla sobre fons blau, el color de la divinitat i del cel. Porta el nen als genolls en una postura d'influència bizantina. L'envolten 8 figures de sants relacionats amb l'església local. Com acabo de dir-vos, aquesta influència bizantina també és fruit d'aquest intercanvi que es produeix a la Mediterrània. Sant Esteve d'Andorra, aproximadament del 1220, amb aquesta imatge veiem el rentat de peus. Totes les parets de l'absis d'aquesta església i del presbiteri estaven decorades amb pintures murals, probablement del segle XIII, que es conserven en part al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Iconogràficament constitueixen el conjunt més elaborat del Principat. Els fragments conservats representen diferents escenes de la vida de Jesús i també arquitectures i figures i motius vegetals i geomètrics.
I anem a les pintures de Sant Martí de Puig-reig, de l'any 1196 al 1200. Sant Martí era patró de la cavalleria i dels militars abans que Sant Jordi, i té molta devoció a França. Només coneixem 2 exemples d'aquesta modalitat a Catalunya, d'aquestes pintures. Ara us les comentaré, però abans veiem una mica l'església i la seva portada. I si ens introduïm a l'església, les pintures aquestes de Sant Martí de Puig-reig, de l'any 1196-1200, amb aquesta imatge de l'Anunciació de la Verge que està filant, doncs aquestes pintures, aquí veiem una mica millor la imatge. Fixeu-vos especialment amb les figures de la dreta de la pintura, s'assemblen, tenim 2 exemples més a Catalunya, com us deia, que són l'Anunciació del retaule de Santa Maria de Lluçà i el mateix tema del conjunt mural de Sorpe, a més d'aquest que està representat a Puig-reig. El conjunt del Puig-reig i el de Lluçà s'han atribuït al mateix autor, el mestre de Lluçà, o al cercle pictòric del Lluçanès. Per tant, és normal que tinguin una certa semblança. Es tracta d'una font iconogràfica, també oriental, per tant, també agafada amb aquest intercanvi del que estem parlant, i més concretament bizantina. Molt freqüentment, a l'art bizantí es representa Maria filant en el moment en què se li apareix l'arcàngel Gabriel. Aquest tema té com a font literària més directa els evangelis apòcrifs de la Nativitat. I aquí, concretament, us poso més ampliada aquesta imatge que s'assembla força a la que trobem a Santa Maria de Lluçà. I parlem dels croats i de les creuades, la difusió i la transformació de la iconografia de Sant Jordi. Hi ha un cicle geogràfic, que és la llegenda del dragó a la ciutat de Silca, a Líbia, que explica que cap al segle III un drac malvat tenia terroritzada la ciutat de Silca, a Líbia, i havia devorat nombroses víctimes. Per allí va passar Sant Jordi, qui va aconseguir ferir mortalment la bèstia, però abans de rematar-la, Sant Jordi va demanar com a condició que tots es convertissin al cristianisme. Tenim aquí aquesta altra imatge, molt anterior, és una imatge, un baix relleu del segle IV d'Egipte, amb el que es representa a un déu amb una llança que mata un drac, un cocodril, no? El déu Set, i per tant doncs, també és un símil o un precursor del que seria després la imatge de Sant Jordi. L'Orde de Sant Jordi d'Alfama és una orde de missioners guerrers que es constitueix, que es funda pel rei Pere el Catòlic a l'any 1202, que posteriorment a l'any 1400 s'uneix a l'Orde de Montesa, s'ajunten les dues, es fusionen, i aquí amb aquesta imatge veieu un segell de la Santa Companyia Catalana del segle XIV. I a l'Ametlla de Mar tenim el castell de Sant Jordi d'Alfama, doncs que en el seu moment va ser de propietat d'aquesta orde. I també tenim a la Palau de la Generalitat el retaule de Sant Jordi, de Bernat Martorell, i a l'escut porta la creu de l'Orde de Montesa, també la mateixa creu que està pintada amb la collada al pit que porta el Sant Jordi, i també amb l'escut d'un carrer que apareix en segon pla a l'esquerra de la imatge. I la peregrinació a Terra Santa, des dels orígens de la peregrinació fins a la creació dels estats croats del segle IV al segle XIII, tot comença amb l'interès de l'emperatriu Helena, esposa de Constantí, de trobar la Vera Creu. Es troba a Jerusalem un lloc amb les suposades restes de les 3 creus i comença la construcció del gran complex del Sant Sepulcre. Aquí tenim un plànol de com devia ser als voltants de l'any 300. De fet, el Sant Sepulcre és una església, construeix al damunt on havia estat, o se suposa que havia estat crucifixat Jesús, i actualment són 3 esglésies, una mica com si fossin unes figures d'aquestes russes, una dintre de l'altra. Són 3 esglésies, una construïda al damunt de l'altra, i actualment n'hi ha 3. Evidentment, quan hi anem, veiem només la de fora. Aquí veiem un dibuix que apareix a la Bíblia de Ripoll, un dibuix del Sant Sepulcre, fet abans de la segona construcció real d'aquest Sant Sepulcre l'any 1012-1040. I aquí tenim una imatge actual de l'entrada del Sant Sepulcre, de l'església del Sant Sepulcre de Jerusalem. Aquesta pàgina d'una xilografia pintada a mà per Erhard Reuwitz al segle XV de l'entrada de l'església del Sant Sepulcre de Jerusalem, que també ens reprodueix la imatge aquesta del Sant Sepulcre. I aquí tenim una miqueta aquest esquema amb el que veieu una mica el Gòlgota, que és el lloc on es va crucifixar Jesucrist, i al damunt d'aquest turó es construeix l'església, i també al damunt de la tomba de Jesucrist, de la cova on se suposa que va ser depositat el seu cos. Una altra imatge del Sant Sepulcre de Jerusalem, amb la porta aquesta de la dreta tancada, està tapiada, va ser tapiada per Saladí, i veurem un seguit de mapes que representen Jerusalem a l'edat mitjana, amb aquest mapa concret que es troba
a la biblioteca de la Universitat d'Uppsala. És un mapa que se suposa que es dibuixa a Anglaterra o al nord de França al segle XII, amb el que hi ha marcat l'Anàstasi, o sigui, el lloc on està el Sant Sepulcre. Aquest altre mapa, també de la ciutat de Jerusalem. Aquest altre, aquest real, amb el que veiem doncs, una mica la distribució de la ciutat antiga, la ciutat vella de Jerusalem, amb tots els seus punts més importants, evidentment l'església del Sant Sepulcre, però també tenim la mesquita de l'Aqsa, a la part de sota de la mesquita, o sigui, sota de la imatge, a la part de baix, hi hauria el mur de les Lamentacions i una sèrie més de llocs que, si atureu el vídeo, podeu veure amb més deteniment. La Porta Daurada, o Àurea, de Jerusalem, que donava accés des de l'exterior, donava accés a les muralles, a l'esplanada del temple, actualment està tapiada, però molt utilitzada a l'edat mitjana, doncs es deia que era el lloc per on Jesucrist va entrar a Jerusalem el dia de Rams. És aquesta d'aquí, la Porta Daurada. Sol s'obria 2 cops a l'any en les grans festes, com el diumenge de Rams, i marca la tradició posterior de la Porta Santa de Plateries de l'església de Santiago de Compostela. Aquí veieu la Porta Daurada i al fons el Domo de la Roca. Seguim amb els mapes de Jerusalem. Aquest és un mapa mundi que està dibuixat amb el beat del Burgo de Osma, i Jerusalem està al centre del mapa, una mica volent-nos dir que és el centre del món. Un altre mapa, el mapa Cambrai de la Biblioteca Municipal de França, que també doncs, dibuixa Jerusalem. Un altre mapa de Jerusalem, aquest el trobem a Brussel·les, a la Biblioteca Reial de Bèlgica. I aquí un mapa de Madaba, que és una població que està a Jordània d'inicis del segle VII. I després també tenim el mapa mundi d'Efstor, de la Baixa Saxònia, de finals del segle XIII, que fa 3,6 per 3,6 metres, va ser destruït a la Segona Guerra Mundial i es conserva una còpia. Indica una transformació en la percepció del pelegrinatge a Terra Santa. Al centre teniu marcat una mica la ciutat de Jerusalem. Aquest altre mapa de l'itinerari de Terra Santa és de Mathieu, de París, un monjo de l'any 1250, que representa el port aquest d'Acre que hem vist abans, amb l'arribada de pelegrins i caravanes de camers, tot i que val a dir que el monjo aquest mai va estar a Terra Santa, o sigui que va dibuixar aquest mapa doncs una mica per el que li havien explicat i el que havia escoltat. Els creuats al perd de Jerusalem es van fer forts a la ciutat d'Acre, i per això amb aquest mapa Jerusalem es veu petit i Acre, que està donant al mar, es veu més gran. Aquí tenim el mateix mapa tot sencer. També el Sant Sepulcre es va construint en parts, comença l'any 300, com s'ha dit abans, però es van fent una església damunt d'una altra, i el Sant Sepulcre es fa el 1149, gràcies a la comitància de la reina Melisenda de Jerusalem, doncs un nou temple, que és el que veiem. La reina Melisenda també doncs, es va fer reproduir amb aquest salteri, que és un llibre de pregàries. I les croades, que és també la part, diguéssim, militar per la qual els europeus doncs, van cap a Terra Santa. De fet, és la primera aliança europea que es construeix, seria com una mica en plan militar la precursió de la Unió Europea, no? Perquè molts països s'ajunten a la crida de Roma per anar doncs, a alliberar Jerusalem dels infidels. Tenim en concret documentades com a molt importants 8 creuades. Però d'aquestes croades, les més importants realment són la primera, la segona i la tercera. Les croades representen la primera decisió d'Occident d'expandir-se fora d'Europa amb un vernís o disfressa de tema religiós, o sigui, amb el fons, com sempre passa, el que hi ha són interessos econòmics. I tenen el suport de 3 potències marítimes, que són Pisa, Gènova i Venècia. Compren vaixells venecians i genovesos i quan arriben a Terra Santa per conquerir Jerusalem, desfan els vaixells i amb la fusta fan les torres de salt alta les muralles. Les croades no són sols una expedició militar, de fet es plantegen de pas saquejar Constantinoble. La part de tropes, de soldats que van per terra doncs han de passar pel Bòsfor i passen per Constantinople i doncs ja que passem per allà aprofitem per saquejar-la. Aquí tenim una mica el recorregut terrestre, els diferents recorreguts que es van fer, que es coincideixen tots a Constantinople, de la primera creuada que va ser convocada pel papa Urbà II. I aquí un detall més de com s'acosten cap a Jerusalem, els camins que segueixen. I aquí tenim un mapa de Terra Santa, amb tota
la seva situació, els seus punts més importants, les poblacions, les diferents zones, Judea, Samària i Galilea, i Jerusalem, que el teniu marcat a la part de baix. Els templers és un altre ordre militar que té lloc doncs, per vigilar i per vetllar pels llocs sants conquerits a Terra Santa. Tenen aquest segell, a una banda del segell diu Sigillum Militum i l'altra banda de Templo Christi, o sigui, el Temple de Crist i després la versió militar. I els estats croats, que aquí els podem veure una mica amb aquest mapa i amb el següent, es creen 4 estats croats, un cop conquerida la Terra Santa, el comtat d'Edessa, el Principat d'Antioquia, el comtat de Trípoli i el regne de Jerusalem. Amb aquest mapa més de prop podem veure aquests 4 estats. Conseqüències de la presència dels creuats a Jerusalem. D'entrada, un cop Jerusalem és conquerit, doncs hi ha tota una mena de reaccentuació de la importància dels llocs sants, o sigui, es posen molt de moda, el qual genera, perquè són més segurs, doncs molta més peregrinació, molta més gent que peregrina fins a Jerusalem per anar al Sant Sepulcre i als llocs sants, i després també amb aquestes dates s'implanta la litúrgia llatina. Fins aleshores hi havia hagut la celebració litúrgica es feia amb la litúrgia ortodoxa, amb el ritus ortodoxa. Fins i tot tenim una croada catalana, un de Jaume I, però una croada catalana que va fer una mica de fracàs perquè va ser de fet un intent de croada l'any 1269 que hagués sigut la 9a creuada de les que us he parlat. El 4 de setembre del 1269 va salpar de Barcelona un estol de 30 naus grosses i algunes galeres amb 800 homes escollits, almogaves, templers i hospitalers, un exèrcit total de 2.500 homes. L'empresa va ser un fracàs total, ja que una tempesta va obligar la malmesa galera reial a refugiar-se a Aigües Mortes, prop de Montpeller, on el rei va desembarcar i va tornar per terra a Catalunya, mentre que només 11 naus van aconseguir arribar finalment a Sant Joan d'Acre. L'arribada dels reforços cristians va ser resposta amb un atac sobre Acre que va causar moltes baixes amb els croats. Després també parlem una mica de l'impacte de Constantinoble a Occident, el luxe dels seus palaus. Aquí tenim la descripció d'un palau imperial de Constantinople, amb aquests dibuixos, amb un pelegrinatge del rei Carlemany. Els palaus de Sicília, que d'alguna manera intenten imitar els luxosos palaus de Constantinople, com ara aquest d'aquí, l'estància de Ruggero, a Palerm, de l'any 1170. La Cisa, també a Palerm, aquest magnífic edifici, com podeu veure. I també aquí a Espanya, al monestir de Sant Pere d'Arlanza, a Burgos, hi ha la Sala del Tresor, del 1210, que està en una reconstrucció que es guarda al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Hi ha viatgers i també viatgen diplomàtics. Com es fa aquesta transferència artística? Per una banda, podem citar uns personatges, entre molts dels que hi van haver, Ramon I de Montcada, que era senescal de Barcelona i que sabem que l'any 1170 va anar a Constantinople. Després tenim Guillem de Berguedà, va ser un trobador del segle XII, enfrontat amb el rei i vinculat als templers. És el trobador català del qual ens han arribat més textos dels seus viatges per Terra Santa. I bueno, parlem de guerra, de botins i de trofeus i de l'apropiació de lo que és dels altres. Què és la definició d'un trofeu de guerra? És l'apropiació d'elements simbòlics, per exemple, una bandera és un trofeu de guerra, una bandera capturada a l'enemic. I la definició de botí és l'apropiació de valor econòmic, o sigui, de coses de diners, de joies, de tresors. Per tant, tenim trofeus de guerra i botí. Aquí tenim un exemple de trofeu de guerra, que és la griu de bronze, obra de taifa del segle XI, portat pels pisans amb motiu de la conquesta de les Balears, d'Eivissa i Mallorca, en aliança amb el comte de Barcelona, i que actualment està sobre una columna del sostre de la catedral de Pisa. També tenim el frontal de Sant Andreu d'Acre, abans Sant Joan, del segle XIII. Després de la conquesta musulmana d'Acre, el portal de l'església va ser portat al Caire com a trofeu per servir d'entrada al mausoleu del sultà al-Nasir Muhammad. Tenim la Vera Creu d'Anglesola,
que va ser fabricada a Jerusalem a la segona meitat del segle XI. I aquí tenim, per tant, un nou context de la Mediterrània, amb les croades i el paper de Venècia entre els segles XI i XIII, amb el cisma d'Occident a l'any 1054, els normands que entren per Itàlia, pel sud d'Itàlia, i la primera croada. Venècia, amb el fons, s'acaba constituint, era un estat, s'acaba constituint com a porta d'Orient. Bizanci i Egipte són dos mites a la Mediterrània, però Venècia neix de la fugida de la gent de les invasions dels bàrbars. Inicialment depèn de Bizanci, no de Roma. Els comerciants de Venècia van a Alexandria i roben el cos de Sant Marc a l'any 827, i un segle després el duc s'independitza de Bizanci. Aquí tenim una imatge que reprodueix el robatori del cos de Sant Marc. Per això Sant Marc té tanta devoció a Venècia, hi ha la famosa plaça amb el seu nom. L'art és una veritable exhibició pública del poder i de les intencions de la ciutat de Venècia. A l'any 1204 es fa un pacte amb Bizanci i Venècia es queda amb una quarta part de l'imperi bizantí. Venècia espolia la ciutat de Constantinoble amb una sèrie de trofeus. Entre d'altres, la quadriga de la façana de Sant Marc. Eren els 4 cavalls de l'entrada de l'hipòdrom de Constantinoble. Aquí és on estaven situats a l'hipòdrom de Constantinoble, aquests 4 cavalls, amb aquesta imatge que veieu, i actualment estan aquí a Sant Marc, concretament en aquest punt. Aquest monolit, que va ser portat pels venecians des d'Egipte, i el Peristi Aquitani, que forma part de l'espoli que es fa de Constantinoble durant la quarta creuada i que està situat a la Porta del Mar de l'església de Sant Marc al segle XIII, que és aquesta columna que es fa intentant reconstruir el Fòrum de Constantinoble. Sobre aquesta columna o pilar hi havia una llegenda. Els venecians deien que venia d'Acre per infondre por als genovesos. Aquí a Sant Marc també tenim la porta de Sant Alipio del segle XIII, que és un estil paleocristià i islàmic que el veiem pràcticament igual a la mesquita d'Ibn Tulun del Caire del segle IX. I potser també és just que parlem amb aquest speech sobre la Mediterrània del Consolat del Mar. El llibre de Costums de la Mar del segle XIII recollia fonts jurídiques de la navegació i el comerç a la Mediterrània, on Catalunya hi tenia relacions comercials. Cap al 1370 es va fer una compilació d'usos i costums marítimes al llibre del Consolat del Mar. Naixia el dret per la navegació per tota la Mediterrània. El Consolat del Mar era una jurisdicció especial per al comerç i la navegació, de manera que fou el codi de dret marítim a tota la Mediterrània i de referència europea. El llibre descriu drets i deures de cònsols, jutges, patrons, mestres, escrivans, estibadors, mercaders, mariners, calafats, almiralls, etc. Els cònsols de mar, funcionaris reals, actuaven com a representants i jutges. Més de 90 ciutats de la Mediterrània i de l'Atlàntic tenien consolats catalans, tot regulat i escrit en llengua catalana, la de la nació. Més tard es traduïa d'altres idiomes, el castellà el 1539. Ocupada la nació catalana per Castella, el 1714, el 1829 s'aprovà el Codi de Comerç de l'Estat espanyol i s'abolia aquesta original institució que era el Consolat del Mar. En aquest mapa veiem tota la influència catalana a la Mediterrània, que com podeu veure va ser molt i molt important. Les diferents rutes de navegació, de negoci, de comerç, els diferents ports. I fins aquí l'explicació d'avui sobre la Mediterrània medieval i tota la modalitat i la transferència artística i la mobilitat que hi va haver entre una banda i l'altra de la Mediterrània, entre l'oest i l'est. Espero que us agradi. Pasca nostrum